Once in your life you find her, someone who turns your heart around, and next thing you know, you're closing down the town. Wake up and it's still with you, even though you left your way across town. Wondering to yourself, hey, what have I found? When you get caught between the moon and New York City, I know it's crazy, but it's true. If you get caught between the moon and New York City, best that you can do, best that you can do is fall in love. Arthur, he does as he pleases. All of his life, his master's toys, and deep in his heart, he's just a boy, living his life one day at a time. He's showing himself a pretty good time. He's laughing about the way they want him to be. When you get caught between the moon and New York City, I know it's crazy, but it's true. If you get caught between the moon and New York City, best that you can do, best that you can do, best that you can do is fall in love. When you get caught between the moon and New York City, I know it's crazy, but it's true. If you get caught between the moon and New York City, best that you can do, best that you can do, best that you can do is fall in love. When you get caught between the moon and New York City, I know it's crazy, but it's true. If you get caught between the moon and New York City, best that you can do, best that you can do, best that you can do is fall in love. When you get caught between the moon and New York City. Sí, sí, sí. No, ara no, que se vagin sentant, que se vagin sentant. 5 minuts ja la té. ¿Tenemos la fecha? Sí, sí, sí. Como que no estás acostumbrada a firmar libros. Yo que voy a estar acostumbrada a ver qué es hoy. Avui no som 22 26. de octubre. Pues molt bé, moltíssimes gràcies. A vosotros, bueno, esto yo no sé, es un honor para mí hacer Oi, esto. nosaltres també. Aquí li regalem un llibre, que ja l'he pogut veure abans, no? Que és un llibre sobre els 100 anys de la Riera de l'Aigua. Aquí veurà que això és una carta que ja la llegirà. I llavors aquí li regalem, és una col·lecció, és el primer plànol que es va fer d'Almacés al segle XVIII. Qué maravilla. I és una col·lecció de 80 làmines, en el qual nosaltres entenem que la tenen les persones que entenem que millor han fet alguna cosa pel municipi o pel Ibai Obrin.
Per tant, deixa-m'ho baixar. Algú te l'ha pegat. Compartiré aquesta làmina. Veu? És una il·lotografia. Aquí aquí són els personatges. Que és el plano original, diguem, una còpia, no? Del plano original que va fer l'arquitecte Joan Masdogal a la creació del poble d'Almacelles. Comparteix aquesta làmina de 80 el Sampare, dos presidents dels Estats Units, el rei d'Espanya, Zapatero, en Rajoy, el president Mas, el president Montilla, el president Maragall, Federico Mario Zaragoza y usted y entre muchos otros están, por ejemplo, el ministro de Cultura que va tener Sarkozy, que era Frédéric Mitterrand, no? El nebot del president de la República, François Mitterrand, i per tant veurà que evidentment és la gent selecta i per tant no podria ser una manera com la té vostè. Es una maravilla. Muchas gracias. Aquí és la gent, no? El certificat que comparteixen. Sí. El mateix president, president de la República Francesa, el senyor, bueno, Nelson Mandela. Per tant, i la Teresa Rodrigo. I a més, la majoria entregats en mà, o sigui, no és allò enviats per correu, als Estats Units els van enviar el cònsul, per personal el cònsul dels Estats Units, entre el Bush, entre l'Obama, los que allí. Y nos entregó la carta firmada por el Bush, conforme habíamos entregado la lámina y todo, sí. Tenim un mòbil força corregut. Neguitós. Bueno, pues muchísimas gracias. Es más que un honor para mí, para nosotros. No, l'honor és nostre de poder tindre, pues bueno, en aquest cas, a 3 de 4 filles d'Almacelles i de la Josefina i del Màximo, que durant 30 anys, no? Sí. Aviam si això, bueno, ja, després de l'acabar marxo volant, no? M'han dit, acabar sola, no? Entonces, no hay ningún problema que tener. Tres partículas como algo, es decir, si aparecen, desaparecen inmediatamente. Sí, es veu bé, es veu bé. Autoritats, senyora Teresa, senyores i senyors, bona tarda, benvinguts i gràcies a tots per assistir a un acte veritablement excepcional i al que dissortadament no estem gaire acostumats al poble d'Almacelles, com és el d'assistir a una conferència impartida per una investigadora i catedràtica de Física Atòmica, Molecular i Nuclear de la Universitat de Cantàbria, na Teresa Rodrigo Anor, que per més senyes és filla d'Almacelles. Teresa Rodrigo fou nomenada, a més, com una de les poques investigadores que formen part del Comitè de Política Científica del Centre Europeu d'Investigació Nuclear, que té la seva seu a Ginebra, fet que la converteix en la primera investigadora espanyola que forma part del CERN en els seus 60 anys de funcionament. Teresa Rodrigo és també presidenta del Consell de Col·laboració de l'experiment CMS del Gran Col·lisionador d'Hadrons, LHC, de Ginebra, fet que li ha permès estar molt implicada en l'èxit aconseguit per poder demostrar científicament la formació de la massa a través del conegut com a boson de Higgs. L'Ajuntament d'Almacelles, un cop coneixedor dels excepcionals treballs dut a terme per Teresa Rodrigo i el reconeixement mundial per la seva tasca investigadora, es va posar en contacte amb ella i va gestionar la possibilitat de que pogués donar una conferència a la població, cosa que ella va acceptar encantada i orgullosa de poder fer partíceps dels seus coneixements
a la gent d'Almacelles que es mostrés encuriosida per aquest món. I avui és el dia que la tenim aquí. I el dia en què podem agrair-li tota la feina feta en benefici del progrés i la investigació. I això, qui millor pot fer-ho, en nom de tots els almacellens, és el nostre alcalde, Josep Ibars, a qui cedeixo la paraula. Bé, bona tarda. Bé, Jordi, sempre que fa les seves intervencions, m'acaba aixafant el discurs, però bueno, com jo bàsicament haig de fer una salutació perquè després la presentació la farà, jo ho explicaré. Bé, senyor delegat del Govern de la Generalitat, sigui benvingut, regidors, regidores, director del centre escolar, educadors, que també m'han dit que esteu entre nosaltres. Vull donar la benvinguda a la doctora Teresa Rodrigo Anoró, a la nostra localitat, una localitat que, com bé s'ha dit, l'ha vist néixer i l'ha vist créixer. I que també, com s'ha dit, és la presidenta del Consell Col·laborador d'Experiment PSMI-S, no? Que és el gran col·lisionador d'àtoms de Ginebra. Bé, si una cosa també em diria, a part de la seva carrera, que ja hem explicat i que s'ha comentat, i que jo vull ressaltar és que ella, malgrat que fa anys que ja no està entre nosaltres, sempre que entrevistes, sempre que surt alguna cosa referent amb ella, sempre surt el nom d'Almacelles. I per tant aquí sí que, evidentment, nosaltres com a localitat tenim l'honor i el prestigi de que la Teresa, sempre que pot, fa referència a la nostra localitat, és realment un luxe que l'honora i a nosaltres sobretot ens honora enormement de que faci aquesta referència. Com li vam dir de vindre a Almacelles, davant d'aquest gran descobriment de que tots som sabedors, la partitura de Déu, com es diu en alguns format més col·loquial, ens va sorprendre sobretot per la seva disposició. Ens va dir un sí immediat. Després de la visita que hem fet, perquè ella ha vingut una estona abans, ho puc entendre. Realment hem tingut una visita emocionant, en el que la Teresa, junt amb les seves germanes, la Carmen i la Pilar, que també ens acompanyen, emocionant en el sentit de que, a les escoles, on seu pare, el Màximo, la seva mare, la Josefina, els dos mestres, com va fer director, prop de 30 anys, i passejar-se a través de camp, des de Pitàgores a les escoles, pensava que hi havia una distància molt més gran, i ara evidentment és molt més petit, bueno, almenys és la distància real, passa que un espirit sempre és la distància molt més llunyana. Per tant, nosaltres realment hem donat aquest compte al municipi, hem parlat de moltíssimes coses, però sobretot el que realment ens ha xocat ha sigut això, no? Les seves emocions, saludar pel carrer de la Gent d'Almacelles que l'ha recordat perfectament tant amb ella com els seus germans, i sobretot la influència que son pare, com he dit abans, ha estat quasi 30 anys, del 43 fins al 66. De fet, ja se li va fer un homenatge al seu pare com a gran benefactor de la vila d'Almacelles del seu temps, per aquest reconeixement durant quasi 30 anys al servei de l'ensenyament, on hi parlem amb el director de l'escola, el fundamental que és educar, que és la formació. Els nostres joves, que per cert hi veig molt avui, el nostre futur està a les seves mans. I ahir també en parlàvem, però avui hem de parlar d'això. Escolteu, dos pares, els dos mestres. Imagineu com ha de ser els fills, han d'estudiar. Aquí no se sap, aquí no podem mirar allò de l'estudi que segueix, un, dos, tres, que estem en aquells temps, sinó estudiar. I la veritat, la Teresa és científica, la Maria José, que és immunòloga de l'Hospital de la Vall d'Hebron. La Pilar, que està aquí també, és metge de la clínica de Tecno. I la Carmen, que és catedràtica de Geografia i Història, com us imagineu. Dels 4 fills, no n'hi ha cap que s'ha quedat un nivell baix, no? Per tant, això realment ens fica de manifest que s'ha d'estudiar. I aquests nois i noies que estan aquí prenent apunts, suposo que, imagineu, l'estudiar i l'esforç acaba donant aquests premis i aquesta possibilitat de treballar en un centre tan important, com bé ha dit abans el Jordi,